Aquest primer de maig, com ja vam dir, començava el 28 d'abril. I, evidentment, ens podíem jugar, com ha passat, que sortís el sol o que, segons el resultat, doncs, tornéssim a que ens volguessin fer cantar cara al sol. Va omplir les urnes tant a Catalunya com a l'Estat. A Catalunya, de les 48 persones que s'han escollit diputades, 34 són d'organitzacions d'esquerres i 41 aposten pel diàleg. Per tant, el missatge de la societat catalana és molt evident. Volem polítiques d'esquerres i volem diàleg. Si traslladem aquesta dada a l'Estat, tenim que dels 350 persones diputades, 185 són d'organitzacions d'esquerres. Per tant, a l'Estat també s'ha dit clarament que volem polítiques d'esquerres. Ja no hi ha excuses per derogar les reformes laborals, per erradicar l'explotació laboral, per erradicar l'economia submergida i perquè hi hagin salaris dignes. Però també hem de plantejar aquest 1 de maig des de commemorar que fa 100 anys es va produir la vaga de la Canadenca i les 8 hores per plantejar un nou debat a la societat. La societat necessitem treballar millor, treballar menys, cobrar més per viure millor. Cal un nou repartiment del temps de treball i calen salaris dignes. Cal recuperar l'estat del benestar que ha estat retallat durant aquesta crisi econòmica. I, per tant, apretarem les organitzacions sindicals, com sempre, des de la mobilització, des de la protesta i la proposta i la negociació, perquè aquests governs que tenim ara a l'Estat sigui ja veritablement la sortida de la crisi econòmica. I també aquest 1 de maig no volem deixar de recordar que tenim encara més de 300 persones encausades per haver participat en piquets de les vagues generals. Per tant, la llei Mordassa, la derogació de l'article 315 del Codi Penal també estan sobre la taula. I al mateix temps també volem recordar que hi ha humoristes, que hi ha cantants que també se'ls persegueix judicialment. Des que va entrar el govern del Partit Popular s'ha judicialitzat el que és la protesta i la mobilització. I per tant creiem que aquí també cal tronjar. I evidentment també ens en recordem avui que la Dolors Bassa no pot estar amb nosaltres com han estat en totes les manifestacions dels 1 de maig. Ella i la resta de la gent que estan en el judici per una presó preventiva injusta. Per tant, creiem que el resultat del 28 d'abril i el missatge d'avui, del 1 de maig, és polítiques d'esquerra, diàleg i que tot es soluciona amb la política, no amb la judicialització. Aquest 1 de maig tenim lluites. Lluites amb la llau o l'intenderos, com la gent de Nissan o la gent de Chupa Chups o la gent que està lluitant per la salut en el treball, com la gent del metro amb l'Amiant, o la gent de l'educació, o la gent dels discapacitats, o la gent de CaixaBank o del sector serveis. Aquestes són les nostres lluites i amb totes les lluites, juntes i junts, tornarem a guanyar i tornarem a recuperar els drets. Alcem les nostres banderes, la bandera lila de la igualtat, la bandera verda per un planeta més just i la bandera roja dels drets socials i democràtics. Visca el 1 de maig!